Com oblidar la il·lusió del primer dia? Del primer partit. Allò que cridaves a l'Avinguda Catalunya, toca fer-ho ara al nou estadi. Fet amb vistes al mar, al nostre mar Mediterrani. Els aficionats tenen ganes de veure el primer partit oficial. I te n'adones que res ha canviat. Que segueix sent casa teva. És igual on. L'important és amb qui. L'important són els colors. Han passat 47 anys des d'aquell 13 de febrer. I el nou estadi ens continua acollint. Perquè és casa nostra. Per molts anys.